Balears, Bian Company, bon dia. Hola, què tal? Molt bon dia. Com dèiem, ja tenim aquesta sentència del cas Nus. Jaume Matas, per segona vegada ingressat a la presó, i expresident popular del govern de les Illes Balears. Què suposa, com ho viviu això des del partit? Bueno, des del Partit Popular vivim tot el que siguin casos de corrupció de tots els partits polítics que hi pugui haver de forma molt negativa, i en el nostre partit encara més, perquè te pateixes encara més. Tot el que hagin estat persones que no hagin fet el que tocava en el seu moment fa molt de mal. Fa mal en el partit i fa mal en general a tota la política. Els casos d'Atzeres d'Andalusia, els casos de Filesa quan va venir, fins en el cas Nus d'ara. És a dir, tot en si ha fet molt de mal a la política i l'hem de superar en aquesta etapa, crec que en una nova etapa, en gent nova i en aplicant molt bé i en rigorositat les normes que el Partit Popular ha fet a nivell d'Espanya per intentar evitar que tornin a passar coses d'aquestes. Parlant del cas de Jaume Matas, del Partit Popular de les Illes, va fer un procés de reconversió, passarà una cosa similar amb el cas Gürtel i l'executiva de Madrid del Partit Popular, és el que està passant ara? Bueno, jo crec que el que s'ha de fer amb això és prendre nota de les actituds que no hi ha d'haver i després els partits han de seguir endavant. Jo crec que no han de fer més que això, aprendre dels errors, aprendre de les coses que han estat negatives per créixer de cara en el futur. Les experiències negatives, si les persones són intel·ligents, les aprofiten molt millor i te donen una experiència molt bona de cara en el futur, sempre. Una de les conseqüències ha estat que Mariano Rajoy ha deixat d'estar al capdavant del Partit Popular. Els noms que sonen, Núñez Feijóo, Soraya Sáenz de Santamaría i María Dolores de Cospedal, són els tres que més sonen. Qui li agradaria, qui veu més preparat per estar al capdavant del govern d'Espanya? Bueno, jo crec que parlem de tres persones amb molta de preparació i tres autèntics potencials del Partit Popular, amb unes certes diferències també entre ells. Qui m'agradi més o manco a jo en aquell moment és el de menys. El que se tracta és de veure qui està disposat a donar la passa, que ningú encara ha manifestat la seva intenció d'aquestes tres persones, ni d'altres, i després que tots els afiliats del Partit Popular que estan al corrent de pago i per tant tindran dret a poder votar a tot Espanya, que exerceixin el seu vot, i estic segur... Penseu que està bé que hi hagi més d'una candidatura o s'ha d'apostar perquè n'hi hagi una sola? Jo crec que tot té avantatges i tot té inconvenients, però si se pot aconseguir una sola candidatura fent una integració i cercant els equilibris corresponents dins una sola llista, també sincerament li tenc que dir, crec que és molt millor, sempre i quan s'hagi produït aquest equilibri. És a dir, se tracta d'anar cap a un Partit Popular centrat, de centre-dreta, allà on havíem estat sempre, moderat i també modern en tots els aspectes. Parlant de moviments, si hi ha hagut moviments, per exemple, l'expresident del govern balear, José Ramón Bauzá, que parla d'aglutinar una llista liberal. Té el suport José Ramón Bauzá del Partit Popular d'aquí de les Illes? Bueno, és que jo sàpiga no se presenta enlloc, almenys per ara, i a mi tothom me demana si tenen suport, si no tenen suport, doncs nosaltres hem de saber primer de tot que se presentin, després veurem què hem de suportar o no hem de suportar. El que jo sí vull dir és que dins del Partit Popular hi ha moltes de persones en les seves idees. Qualsevol afiliat que estigui al corrent de pago i presenti 100 avals, que és una quantitat realment assumible per moltíssima de gent, se pot presentar i després ja veurem aquí s'apoya i s'apoya és individual, no és una qüestió que el president del Partit Popular digui totes les balears apoyaran en aquell candidat. S'apoya és individual de cada un dels afiliats que poden votar. Parlaven de canvis dins del Partit Popular, uns canvis que venen per aquesta moció de censura que ha suposat que Pedro Sánchez sigui ara president del govern, que suposa que canvi de govern a Madrid, aquí a les Illes. Per exemple, en el cas del Partit Popular, serà més fàcil fer oposició ara que estan els socialistes també a Madrid? Però no, jo crec que el que serà més difícil per la senyora Armengol fer oposició al Partit Popular, que és el que s'ha estat fent durant 3 anys. La senyora Armengol, en vez de governar, el que ha estat fent ha estat oposició en el Partit Popular, que està a l'oposició. Per tant, crec que aquí té un problema greu, és que la senyora Armengol, que havia basat la seva estratègia amb un 90% pegant a Madrid i donant-se ocup a Madrid de tots els mals que venien aquí a Balears. I això, juntament amb que ella no està alineada amb el senyor Sánchez des d'un començament, crec que la preocupa molt a ella, i això me preocupa per el que pugui afectar en els interessos de les Illes Balears. Tenim un règim especial de les Illes Balears que s'hagués pogut aprovar ja fa setmanes, que ara el tindríem una ocella dins la mà, però no el tenim. I no el tenim i veurem com acaba la cosa. Quines són aquestes principals coses que reclama ara el govern de Pedro Sánchez que ha de complir amb les Illes Balears? Parlava del REP, per exemple. Quines altres coses són les que han de venir a Madrid? Si la senyora Armengol és coherent, li exigirà
el conveni de carreteres, el conveni del ferrocarril de l'any 2010 i 11. Li exigirà un règim especial així com toca i li exigirà un sistema de finançament també així com toca. I hem de recordar que la seva ministra d'Hisenda va fer un vot negatiu a lo que era el sistema de finançament que defensava Balears. Per tant, jo crec que no pinta gaire bé per Balears. Nosaltres així tot apoyarem tot el que sigui, tot el que faci falta per obtenir el millor sempre per la nostra terra, sens dubte, com a Partit Popular. Gabriel Combany, moltíssimes gràcies per haver estat avui aquí a l'Informatiu Balear. Molt bé, gràcies a vosaltres, bon dia.